Good morning, boys and girls. How are you today? I'm fine, thank you. Bé, suposo que ja haureu vist que aquesta setmana tots els reptes que fareu tracten sobre l'alimentació saludable. I això és genial, perquè vosaltres ja heu fet first grade and second grade. I què vol dir? Vol dir que ja coneixeu algunes paraules in English que són aliments, perquè ja els hem treballat abans. Doncs què hem de fer des de l'àrea d'anglès? Vull que penseu dos aliments, just two, un que sigui saludable segons la vostra opinió i l'altre que no sigui saludable. I m'haureu de fer una frase, només una, explicant quin és el saludable i quin no és saludable. I us haureu de gravar amb el mòbil. Clar, com que és una frase, potser estaria bé que jo us donés un exemple, no? Do you want an example? Yes? Let's see. Broccoli is healthy, but donut is not healthy. Doncs bé, es tracta que feu el mateix. Penseu dos aliments i en feu la frase, atenció a l'estructura gramatical que feu servir, explicant quin és el saludable del que no ho és. Important, graveu-vos amb el mòbil, sempre el mòbil en horitzontal, així queda molt millor. I quan el tingueu, recordeu enviar-lo al correu electrònic que ja coneixeu. Així, jo podré veure les vostres opinions sobre els aliments. Sobretot, jo, en el document que ja heu vist, us he posat algunes paraules que són aliments que podeu fer servir. Però si algú necessita alguna paraula que no hi és, remember, we have a dictionary called wordreference.com i allà podeu buscar totes les paraules que necessiteu. It's so easy. I know you like. Okay, so see you next week. Bye bye.